Bon vespre a tothom, benvinguts al 12è espai Cens i Rauxa del Cens del Poble Català. Som aquí cada dijous de 10 a 11. A vegades, si hi ha debat, sempre estirem una mica més, si el debat és interessant. I som aquí per divulgar el projecte, per informar-vos dels propòsits, les metodologies, els principis, els requisits. Bé, aquest espai com a anfitrió, ja ho veieu, el propi Cens, i sempre hi ha col·laboradors o simpatitzants, com nosaltres, que n'elaborem els continguts i que en som locutors. Avui contem amb un perfil molt interessant, de Matadepera, que en direm Matadepera, que ens dona suport i serà un goig de dir una estona i també amb els que vulgueu participar del debat. Si et sembla, R, podem començar fent aquelles 10 preguntes que tinc. Tinc una llista de 10 qüestions i si et sembla, R, les respons així de manera breu per introduir una mica el tema de què és això d'un cens cultural, a Catalunya cal un cens cultural. No sé si l'R és per aquí, sí, no? Sí, toca aquí mateix. Doncs et poso aquestes 10 qüestions i les fem així al principi i així ja queda el tema introduït i també és una manera molt fàcil de fer entendre el projecte i després, en tot cas, ja anem amb l'entrevista, debat amb en Matadepera. Et sembla bé? Endavant. Doncs vinga, a veure, quan s'independitza una terra, primera qüestió, quan s'independitza una terra, s'independitza la cultura autòctona d'aquella terra? La resposta és no si aquella terra ha estat envaïda per altres cultures, si ha estat colonitzada massivament. Com és el nostre cas. Segona qüestió. Ha estat envaïda o colonitzada massivament la terra dels catalans? La resposta és sí. Les enquestes mostren que els catalans ara són només un 30% o al voltant del 30% de la població total de les seves terres. Tercera qüestió. Si s'independitza massivament... si s'independitza la comunitat autònoma de Catalunya, si independitzem la comunitat autònoma de Catalunya, s'independitzen també els catalans? Doncs la resposta és no. Els catalans són un 30% a la comunitat autònoma de Catalunya, una mica més, i centenars de milers de catalans també s'hi estan fora. Per tant, el poble català és transfronterer i també fronterer d'estats i d'administracions locals. És així, no s'independitzaran tots els catalans. Això sí, alguns, els que estiguin per aquí, s'independitzaran, però quedaran dissolts amb una majoria de castellans que prendran decisions per ells i en contra d'ells. És així. Quarta qüestió. Són els catalans confinats a una terra concreta on estigui garantit una elevada presència de catalans en proporció a la seva cultura? Doncs la resposta és no. El repartiment dels catalans en les seves terres naturals, evidentment, no és homogeni, però no està repartit ni concentrat, o sigui, no està concentrat en una terra concreta. Fet que segurament facilitaria el control del territori quan fos el cas. Dirien, tots nosaltres som aquí i això és el que ens quedarem. Però no és el cas. O sigui que els catalans són una minoritat minvant a totes les seves terres històriques. Com podem protegir una cultura autòctona d'una terra quan ha estat minoritzada per invasió i per colonització? Doncs la resposta és clara. És dret de lliure determinació dels pobles, o si en voleu dir, el dret d'autodeterminació dels pobles. La llibertat d'un poble per a la seva autogestió i protecció amb un estat cultural propi. I què cal per un estat cultural propi de la cultura autòctona d'aquesta terra? Doncs per un estat cultural us cal un cens propi de la cultura autòctona o poble d'aquella terra. Una terra controlada, en segon terme, i després, finalment, la resta d'elements d'un estat. Si volem un estat cultural, necessitem saber qui són els catalans culturals, qui serà ciutadà d'aquell estat, qui convoques al minut 1 per participar d'un procés constituent, d'on emana una llengua oficial, d'on emana un funcionari, d'on emana tot, és que són faves comptades. I són els catalans la cultura autòctona, el poble autòcton de Catalunya? La demanda ofèn, David. Doncs la resposta és sí. S'ha de recordar, perquè tenim contrainformació que diu el contrari, que si, que si castellà és ancestral a Catalunya, que si, ja haguessin els èuscars i els celtes i tothom, ja hi havia castellans. Déu va crear primer els castellans i després el món. Bé, i què els fa falta als catalans per protegir la seva cultura? Doncs en el món que vivim de contacte estret entre cultures li cal un estat cultural propi. I per un estat cultural propi
Primer, els plans, és a dir, el cens del poble català. En segon lloc, decidir quina terra vol controlar-la i que li permeti progressar amb naturalitat a la seva terra, ciutats. I, en tercer lloc, evidentment, un cop tens un cens i una terra controlada, tot el que esdevé d'un estat. Molt bé. I les cultures amb estat, a França, Dinamarca, Noruega, totes, les cultures amb estat, censen els seus membres seguint criteris culturals? Doncs la resposta és sí. De fet, 130 cultures del món censen els seus nacionals, els membres de la seva cultura, segons criteris culturals. Tots els estats europeus i, si volguéssiu acotar-ho, 5 de les 6 millors democràcies del món, perquè entre aquestes 6 n'hi ha Nova Zelanda, que com a estat una mica de colonitzadors anglesos, també és un estat cultural, però no de la cultura autòctona. Diguem-ne, els Korii, la cultura autòctona d'Austràlia, no tenen massa que apel·lar en l'estat australià, per exemple. I, doncs, els catalans poden imitar els censos nacionals de les cultures que ja tenen estat, d'aquestes cultures que han estat al planeta, i poden, per tant, censar els seus membres, els seus nacionals propis, els catalans, seguint criteris culturals? Doncs la resposta és sí, i de fet ho han de fer així, perquè és la manera de protegir una cultura autòctona de la colonització forana, que els autòctons tinguin el control sobre el seu cens, evidentment, sobre les seves fronteres i sobre tot el que ha d'esdevenir políticament dins de la seva terra. Molt bé, doncs vinga, en parlem una mica de tot això dels censos culturals i de les cultures amb estat i en parlarem avui amb en Matadepera, que ens acompanya, és un goig, i també amb tothom qui vulgui participar. Avui ens hem llevat amb un meravellós vídeo de TikTok d'una mossa nadiua de Cadis que treballa en un hospital públic de Catalunya i que menysprea la llengua autòctona d'aquesta cultura, que l'acollida, que és la llengua catalana. I encara molts desitgen una independència amb aquesta genteta com a ciutadans de ple dret del nou estat. Molts volen compartir nacionalitat amb aquesta genteta que ens odia i se'n van a odiar-nos. I, a més, se'n senten orgullosos i en fan ostentació pública. Els catalans volen independitzar-se, sembla, amb aquesta colla de catalanòfobs i volen conferir-los drets nacionals perquè puguin crear partits polítics contraris als interessos nacionals catalans, perquè puguin votar a les eleccions nacionals d'una nació que no els pertany, perquè puguin aprovar lleis que afavoreixin encara més la castellanització del país, perquè facin festes facin festes nacionals com la Fèria d'Abril i coses que no tenen res a veure amb la cultura autòctona i per acabar definitivament dissolt, minoritzats en un cens on els catalans no són majoritaris. Com creieu que això és normal? Com hem arribat? La colonització mental com ens ha portat a fer-nos creure que som més moderns, més simpàtics si volem obligar a 4 castellans a independitzar-se en contra d'ell, perquè no volen cap independència, perquè ja són independents, perquè ja pertanyen al seu estat, ja tenen el seu estat cultural, que és un estat castellà, i ja tenen la nacionalitat que volen, i ja tenen la identitat que volen. Com hem arribat a caure en aquestes trampes? Avui podríem parlar-ne amb en Matadepera i tothom, no sé. Si algú vol participar, recordeu que heu de clicar aquí al cor i a la dreta tenim això que he clicat jo ara, aquesta mà. Si cliqueu aquesta mà, entendrem que voleu participar i us donarem el torn de paraula. Endavant. Home, jo per al·lusions, com a Matadepera el que diria és que, evidentment, des del 1714 i amb lleis molt restrictives, amb una violència creixent, això fa que la gent hagi agafat por durant generacions, i això, vulguis o no, acaba fixat en l'inconscient de les persones i, en molts casos, fa que visquis d'una forma, creient que és normal, d'una forma totalment anormal, no? I això ha fet que perdem tradicions, llengua, que cada dia anem una mica més enrere i no hem aconseguit recuperar el que és el to normal de qualsevol nació i cultura. I això ha sigut, clar, fot 300 i pico anys, això, és dur, perquè, clar, quan comences a entendre que durant un període de temps
a les cases catalanes hi havia només un que estava lligat amb una taula, per decret llei, doncs comences a ser conscient de les barbaritats que s'han arribat a fer. I ens està costant recuperar la consciència de nació, cultura i poble, no? I tenim un estat en contra, que això també hi ha que matitzar-ho i dir-ho. No sé, també, com he dit abans, és la meva opinió, però cada vegada que vas sent més conscient d'això, pots acceptar que necessitem eines noves. El que tenim ara no ens està funcionant. Bé, tenim un estat en contra. Sí, França també, sí. I tots els seus còmplices, que no oblidem que són còmplices i que tot això ja els està bé i els agrada. Que també hi ha una voluntat pels psicòpates que governen el món de hegemonitzar-ho tot i Catalunya és un experiment perquè, a més està en mans, per exterminar cultures, perquè, a més està en mans de botiflers i col·laboracionistes i, per tant, aquí és el laboratori, almenys de tota Europa, per aprendre a exterminar cultures en un temps rècord, però rècord, perquè estan aviam quina és la velocitat correcta entre fer-ho prou ràpid com per exterminar aquest poble prou ràpid perquè ja fem massa nosa i molestem, alhora fer-ho una miqueta lent perquè, clar, no despertin tampoc la nostra reacció i no fem aquí una revolta. I estan aquí, és un experiment, aviam a quina velocitat poden exterminar un poble però que alhora no despertin la reacció contrària d'aquest poble. I Catalunya, clar, és un experiment brutal perquè és una nació sense estat, amb una identitat forta, però a més té la ment completament colonitzada, que tot el que sigui aplicar eines per protegir-se culturalment és no, que no vull ser racista, no vull ser feixista, vull dir, una ment completament acomplexada i colonitzada i, a més en mans de botiflers i col·laboracionistes votats per ells. Sí. És així. Votats per ells, perquè els veïns no voten els botiflers i els col·laboracionistes. Voten els partits castellans, tots ho són, no? Però voten el PP, voten les Rimades, ja voten altres coses, els castellans. És que és això. Llavors, clar, som un laboratori i un experiment. No sé si algú més volia portar, o potser tu, Matadepera, vols dir més coses sobre aquesta qüestió? No, estic totalment d'acord. Jo, un dels grans desenganys també és una mica la Unió Europea, que ha perdut totalment l'oremus, no? Ja no et sents ni tan sols ciutadà europeu. Ja és una d'aquelles coses de dir, home, una de les coses que potser la Unió Europea podia haver exigit com a bandera eren els drets humans, no? I sembla que els catalans no en tinguem, perquè és que ens deixen fora a tot arreu, no? I és una cosa realment escandalosa. És un desastre, Absolutament d'acord. No sé si l'R, l'Isabel volen aportar coses, la seva mirada sàvia. No, jo ho he dit moltes vegades darrerament que sí que som el laboratori perfecte perquè es donen tot un seguit de condicions que ens fan idonis. Una, tenim dos estats en contra, un que és la quinta essència del jacobinisme, que és Franco pel que fa a la Catalunya Nord, i l'altra, Espanya, que és una gran admiradora de França i que voldria ser França i que mira de fer amb nosaltres el que ha fet França amb els catalans i amb els occitans i amb els bretons i amb altres minories nacionals que té empresonades allà. I a més hi ha el condicionant que ens governa un règim perquè va més enllà dels partits i va més enllà d'entitats. És a dir, ens governa tot un règim que la funció del qual sempre ha estat la de viure dels llistats de greuges, del victimisme, desvalotar la catalanó una mica però no gaire, dir una mica però no massa seria, no? Se li va escapar de les mans perquè l'any 2009 van començar les consultes poble per poble en el que era un autèntic moviment ciutadà, en aquell moment encara no controlat per partits polítics. La cosa es va anar fent grossa
corrent i de pressa van mirar d'agafar el timó perquè ens estàvem esvalotant massa. Van mirar de reconduir la situació com van poder, fins a l'estafa premeditada que coneixeu, no? Però la funció d'ells sempre ha estat la mateixa i és un règim que té els seus partits polítics, que té els seus bancs que els sostenen, la Caixa, un d'ells, que té doncs, gent a tots els mitjans de comunicació, que té gent a les empreses, sobretot les empreses que viuen de les concessions administratives, tant del BOE com del DOC, i per tant, que va molt més enllà dels 4 líders o els 4 partits que ens han fet frau manifest. Zero capacitat per decidir els fluxos d'entrada d'immigració al país, una altra condició que ens és desfavorable i que ens fa laboratori perfecte, no? Estem totalment a mercè del globalisme que vol provar si és possible eliminar qualsevol vestigi de sobirania nacional i, per tant, de l'existència d'una nació europea, perquè, clar, el teatre que interessa és sobre el lloc on hi ha nacions que no es deixen agenollar fàcilment, és Europa, no? I, per tant, som el teatre perfecte d'operacions. A vegades en com, abans de la Segona Guerra Mundial, l'estat espanyol i Catalunya també van ser l'assaig general del que seria després de la Segona Guerra Mundial. L'assaig de les noves armes, de la nova manera d'entendre la guerra com un terror, com una manera de terroritzar la població civil, no? Doncs ara ho tornem a ser. I ho tornem a ser en una altra guerra, que és en dues guerres que es troben, que conflueixen. La guerra del globalisme per acabar amb les sobiranies nacionals i amb les nacions culturals, i la guerra d'Espanya i dels nostres propis col·laboracionistes per acabar amb la nosa catalana, aquesta gent que ja ha demostrat que es pot esvalutar massa, no només una mica, doncs per acabar amb nosaltres en temps absolutament rècord. En temps rècord. Quan puguem veure les noves dades del CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió, o quan les puguem veure exacte de l'IDESCAT, ens n'adonarem que cap altre lloc d'Europa, cap altre país d'Europa, occidental i no occidental, a tants punts, en tan poc temps, 5 anys, des del darrer estudi de l'IDESCAT, ha perdut tants punts en tan pocs anys. Això no és fruit de la natura ni dels corrents majoritaris al món. És a dir, la gent pot apel·lar, és que hi ha moviments migratoris, és que... No, tants punts en tan poc temps, no, en cap altre lloc. I ho veurem. Per tant, quan jo dic aquestes coses, per cert, quan em refereixo a l'enginyeria demogràfica com a arma per minoritzar i acabar amb un poble, que ningú es pensi que jo estic assenyalant a les persones que es desplacen, els immigrants que venen i van. Aquests fan el que bonament poden. Estic assenyalant els governs. Sí. Jo estic assenyalant el règim de Vichy. Sí. Perquè tu pots rebre immigrants, però amb ells pots fer dues coses. Lluitar per concedir-los el primer de tots els drets, que és la integració en la nació cultural que els rep, o simplement apilar-los i deixar que facin el que bonament puguin, es busquin la vida i s'integrin a la cultura que substitueix la nostra, en aquest cas, no? Que és el que fa el govern que tenim, òbviament, esperonat per Espanya, perquè Espanya és la primera interessada en que això s'aconsegueixi. És a dir, que la nostra assimilació s'acabi d'una vegada per totes, no?
Ja està, només volia fer aquests apunts. A mi m'agradaria afegir una cosa. Aquest govern que tenim aquí, que li dius de Vichy, molt encertadament, a més serveix per blanquejar aquesta falsa democràcia espanyola dintre de la Unió Europea, que això també fa un mal terrible. En el fons, quan nosaltres estem reclamant els drets com a nació, com a catalans, com a ciutadans europeus, el problema és que et posen aquests senyors com a garants de que podem o tenim els mateixos drets que la resta, i no és cert. Efectivament, és a dir, mentre nosaltres continuem legitimant aquesta farsa de les nostres institucions, l'autonomia, l'autogovern, evidentment és la raó per la qual a tot el món ens diran que no tenim dret a l'autodeterminació externa, que en diuen. Correcte. Que no tenim dret a voler fer el nostre propi estat i, per tant, posar fronteres amb Espanya i separar-nos d'Espanya. El territori que puguem controlar, que sí. Però mentre figuri que nosaltres estem patxa contents, que tenim autonomia i que tenim resolta aquesta qüestió, que l'autonomia que tenim representa veritablement els interessos de la nació catalana, tant aquí com al País Valencià, com a Mallorca, Menorca, Eivissa, doncs, evidentment, li estem dient al món que no som una nació amb dret a la lliure determinació. Exacte. Que no ens cal, perquè ja ho tenim resolt i, per tant, som un afer intern. Correcte. Que és el que ens han dit tantes vegades, i no per malícia, sinó per la manera perquè nosaltres hem plantejat sempre malament les coses. Sí. Les hem plantejat malament, les hem plantejat com un dret a decidir separar un trosset d'Espanya per fer un estat espanyol de bis. Un estat de gent emprenyada amb les balances fiscals i amb les infraestructures, amb el dèficit d'infraestructures. Doncs les persones emprenyades, la suma d'individus d'enlloc i de no res, emprenyada amb les balances fiscals i el dèficit d'infraestructures, no té dret a la lliure determinació. Correcte. No el té. I per tant, com que no el té, doncs, evidentment, no podem esperar que els altres ens aplaudeixin, ens posin una catifa vermella i es solidaritzin en absolut amb aquest plantejament. Sí. És així, Tracta, per tant, de remoure totes les baixes i començar, sí, sobre els plantejaments que siguin els que el món reconeix com a plantejaments propis d'una nació, d'un poble que vol autodeterminar-se. Clar, en aquest cas, hem de dir quin és el demos, quin és aquest poble. Aquest poble no són els castellans que viuen a Catalunya, que ja tenen un estat i que tenen resolta la papereta de la lliure determinació. No són els marroquins que tenen un estat i que poden votar el seu estat i que tenen resolta la papereta de la lliure determinació. L'única nació que no té resolta aquesta qüestió en totes les terres catalanes és la nació catalana, que resulta ser l'autòctona. I autòctona perquè és la que, naturalment, la que ha nascut aquí, s'ha forjat aquí, ha sortit d'aquí. En aquest sentit. Crec que no és una qüestió que es pugui debatre en aquests moments. Aleshores, és l'única que no té resolta la lliure determinació. I ho hem de plantejar, per tant, en termes de nació cultural. I el món això sí que ho entén. Però és igual, perquè tampoc, a veure, jo ara que ningú es pensi que estic dient que li vull demanar permís al món per res. L'únic permís d'allò que fem els catalans ens l'hem de donar nosaltres. I el greu problema que tenim els catalans, justament, és que som els que menys permís ens donem per fer les coses que naturalment
fan tots els pobles del món. I amb això acabo. Gràcies per escoltar-me. No, és així, és que si el que plantegem és independitzar una regió d'Espanya, perquè a més amb aquest cens autonòmic els catalans són minoria, el que farà Espanya és advocar el dret d'integritat territorial i amb tota la raó del món, perquè dius que aquesta gent volen independitzar 4 milions almenys, 4 milions de nacionals meus, de nacionals espanyols meus. Els altres, mira, potser tenen una identitat que, bueno, que aquí a Espanya no la reconeixem, però, bueno, els altres potser el món els hi discutirà que hi ha una cosa que són els catalans i que, bueno, que... Però és que a dintre de tot això volen independitzar, això és el que dirà Espanya, volen independitzar 4 milions de persones que són nacionals meus. Sí, sí. I això no constitueix un poble. Aquest demos, el de la comunitat autònoma, no constitueix un poble. Això no es pot autodeterminar. Això és una dèria o de la Isabel, o de l'Erra, o d'en Matadepera, o de la Carolina, o dels que som aquí. És que és dret internacional. És que el món et dirà, això no és un poble, això no té dret a la independència. Això no es pot autodeterminar. I a més, Espanya dirà, és que volen trencar un tros d'Espanya, perquè el que volen fer, si volen independitzar una regió, volen trencar un tros d'Espanya. El plantejament és completament diferent. No volem independitzar una regió. Volem independitzar una nació cultural, un poble. Correcte. I això es fa identificant el poble, tots els seus membres, un per un, seguint requisits culturals, identificant quins són els trets culturals d'aquest poble i detectant-los en les persones. Una, l'altra, sí, compleixes els trets culturals, llengua, territori... Doncs vinga, ets català, endavant, a la llista. I és que això és el que fan tots els estats del món. Sí. Bé, una mica, no sé, Matadepera, com ho veus i per què la ment, no sé, com pot ser que la ment acomplexada i completament colonitzada dels catalans ens hagi portat a comprar discursos falsos? Sí, perquè, a més, jo et dic que també durant un període de temps molt llarg, aquesta transició democràtica, quan va morir en Franco, ens vam alegrar tots molt i pensàvem que podríem entrar en un entorn diferent i que hi havia la possibilitat que ens respectessin inclús. Llavors va vindre aquesta època convergent, en la qual jo haig de dir que jo he tingut molta admiració pel president Pujol, pel molt honorable president Pujol, però que després m'he donat compte que hem estat 30 anys més enganyats. Hem tingut lo del peix al cove, ens han fotut estatuts, ens han fotut no sé què, però ens han anat desdibuixant com a nació cultural a la vegada, no? Llavors, ostres, el desengany encara és infinitament superior, perquè podia dir, mira, el que havia passat des del 1714 fins a època moderna, podem dir, no estava a les nostres mans, ens han enredat i ens han borrat la història, ens l'han canviat, ens han enredat amb tot. Val. Però, hòstia, aquesta època que hem viscut nosaltres, després de que morís el dictador, aquí ens van fotre una engatillada, però impressionant. I clar, és el que dèiem fa un moment. Sembla a tot el món que vivim en una democràcia. No és cert. Ni els números dels escons, els congrés dels diputats, ni tots els números estan fets perquè mai de la vida puguem arribar a aconseguir ni tan sols influir a la política espanyola, que a mi jo preferiria no influir en res amb aquella gent, però ni tan sols podem influir. I durant tot aquest període de temps d'en Jordi Pujol i de Convergència i del senyor Maragall, etc., ens han donat la sensació de que ens respectaven, que no sé què, i que anàvem fent petits passos, que avancem. Cony, tot era mentida. Aquí no estaven fotent res de res. Aquí ens estaven enredant a tots, perquè estaven recuperant a les seves posicions de poder, de l'IBEX, etc., i ara ja ho tenen tot endreçat, i ara és quan ja poden pelar-nos del tot, no? I, hòstia, és molt trist quan et dones compte de tot això, que has passat mitja vida pensant que algun dia podríem ser un altre cop una nació i et dones compte que tot era una enredada. I és dur, però, bueno, clar, hem de trobar solucions i les solucions estarien en tot aquest entorn, en buscar la forma de fer un cens català, amb la forma de veure com apliquem una DUI, com fem una transitorietat jurídica, etc., no? Vull dir, una llei de transitorietat, bueno, s'ha de continuar treballant. Jo crec que una de les coses que ells
sempre tindran aquesta supèrbia estúpida i l'hem de poder aprofitar i ser més intel·ligent que ells i portar-los a on realment nosaltres puguem aconseguir alliberar-nos d'una vegada amb les eines legals i de dret internacional que calguin. I una d'elles doncs, és això, poder estar sensats realment com un poble, com una cultura. I bueno, no crec que pugui afegir gaire més. No, completament d'acord amb aquests anys això que explicaves ara, d'aquesta anestèsia autonomista. Molt dur, Ens pensàvem que realment tot allò ja estava sobre rodes i que ja estem salvats, ja tenim el català aquí, ja anem fent, ja podem fer tranquil. Tot era una mentida. Pensàvem el que ens deixava avançar Espanya, perquè el que s'ha vist és que quan li convé a Espanya, a cop de jutge, ho atura tot. Sí. Oi que us porteu bé? Doncs si us porteu bé us deixem fer. Sí. Quan sigueu dolents, a cop de jutge, aquí pararem... Què teniu? Català a l'escola? Això ho pararem a cop de jutge. Què tenim? No sé, també ho pararem a cop de jutge. I els bombers... És així, és fort, Ni apagar focs si no ho diem els espanyols, si no ho diem els castellans. Vull dir, és així. Llavors, per això és la imprudència, no?, dels nostres col·laboracionistes, dels polítics col·laboracionistes que els catalans voten. La imprudència ha estat fer por a un estat, però al final no anar enlloc. Perquè tu no pots despertar el monstre i convertir dintre. Sí. Per això és una imprudència, però és que... I encara els validem, votant-lo. Encara. Aquesta és la gran... Despertar el monstre i quedar-nos a dintre quan sabem que després d'una derrota d'una falsa independència, perquè aquí no s'anava cap enlloc, després d'una derrota independentista, ara el que venia era això. Espanya els castiga perquè ens van deixar esvalotar massa. Vull dir, perquè la missió d'ells sempre ha estat la que he dit abans. Esvalotar-nos una mica, però no massa. Sí. I aleshores Espanya els castiga, lògicament, perquè ens van deixar massa corda. Amb el procés sobiranista ens van deixar massa corda. I Espanya esperava que tallessin la corda o tibessin de la corda abans. I Espanya, el dia 1 d'octubre de 2017, evidentment que s'espanta. S'espanta perquè sap perfectament que si no els tingués amb ells, que si no hagués estat perquè ells tenien premeditadíssim no fer res, no respectar cap referèndum, ho hauria passat magre, molt magre. Perquè per damunt de les hòsties, de les 4, 5, 20.000 hòsties que hi pogués haver aquell dia, es va posar de manifest una cosa que corrents i de els nostres polítics van mirar de tapar. I és que anul·laven el país. No, Espanya no podia controlar el país. Sí. No podia controlar tot el territori. Era impossible. I si aquell grau de mobilització hagués continuat perquè hagués estat esperonat pels líders, mare de Déu senyor. Avui seríem independents. Mare de Déu senyor. Sí. Mare de Déu senyor. Seríem independents segur, això segur. Sí. Bé o malament, però ho seríem. Sí. És a dir, continuaríem tenint un problema com a nació cultural, segur. Sí. Perquè la independència que ens van dissenyar els processistes sobre el paper i l'ideari que han estat escampant durant aquests últims 10-12 anys condueix a un estat a l'estil llatinoamericà. Sí. És a dir, amb els maputxes marginats. En aquest cas, els maputxes som nosaltres. Correcte. Però, a banda d'aquest fet, Espanya els va castigar, evidentment, perquè ens van esvalotar massa. No perquè ens esvalotessin ells, sinó perquè ens van donar massa corda. Sí. És així. Totalment d'acord. Totalment d'acord, és així, Sí. I probablement és una oportunitat que no sé si es podrà tornar a repetir fàcilment. Són oportunitats perdudes. I això té aquí hi ha uns responsables de la tradició. No, aquí hi ha uns noms i cognoms. I el que no entenen els catalans
és que després d'una traïció hi ha d'haver unes conseqüències. Sí. O sigui, s'ha de passar compte amb els traïdors perquè si no, no s'avança com a nació. Si un poble no marca quin és el límit, quins són els seus límits, sempre vindrà un altre que dirà si els catalans són idiotes, ho deixen fer tot. Sí. Hi ha d'haver un segell a la història que digui no, els catalans, quan els hi fas segons què, s'emprenyen. Per tant, si tu vols governar i estar al capdavant d'aquest poble, vigila, però no et burlis d'aquesta gent, no et burlis del teu poble perquè és que s'emprenyen. I cap poble no pot avançar si li aixeques la camisa amb la cosa més preuada que té, que és la seva llibertat, i no passa res. Sí. I no només no passa res, sinó que l'endemà tenen més vots, tenen més escons, tenen més sous, tenen més portes giratòries, més xarxa clientelar, més gent per col·locar, fins i tot poden col·locar l'amant dels dimarts, que els hi va molt bé. Vull dir, això com voleu que no em fotin de nosaltres cada dia? Si és que ens tenen per idiotes, però és que amb raó. Amb tota la raó del món, no sé què en penseu, Matadepera, sobre això, però no pot avançar. Estic totalment d'acord. Jo és que és una de les coses que m'indigna el fet de veure que encara els tios poden anar als mítings, poden anar al carrer tranquil·lament i que ningú els hi foti. Clar, evidentment tenen tots els aparells de comunicació al seu favor, etc. Però el tet-a-tet del carrer, hòstia, aquests tios haurien de no atrevir-se a sortir al carrer sols. Vull dir, hòstia, és que tindríem que estar a sobre d'ells tot el dia, perquè el que han fet és una vergonya. I continuen robant d'una manera exagerada. I a més, roben a la cara, perquè quan tu dius que faràs una feina i no la fas i continues cobrant, escolta, això és un robatori, tu. I això és el que han fet, bàsicament. I ho continuen fent d'una forma... I la gent continua votant-los. Jo és que em sorprenc. No sé, suposo que són tots aquests anys que dèiem d'haver estat mentalitzats i que el nostre subconscient encara busca una acceptació d'una cosa que no serà mai, de que aquesta gent ens portarà a algun lloc, no sé. Però ja et dic, m'indigna el fet de veure que encara poden tranquil·lament i encara hi són fans d'aquesta gent. És increïble, això. És una cosa, no sé, dintre d'uns anys això serà d'estudi pels psicòlegs, perquè és tela marinera, Ja ho és d'estudi pels psicòpates que governen el món. Sí. Endavant, Anna. Sí. Hola, una línia que... Bona nit. Bona nit. Una mica en la línia que dèieu ara, però no ben bé el mateix, és això que ha passat amb el TikTok aquest, que avui el de notícies, o sigui, li han donat més importància al fet de que fos en hora de feina, Sí. amb l'uniforme de treball i sense mascareta, que no pas la mofa. O sigui, diu que l'expedient li han obert per això, més que no pas per la mofa que ha fet de la nostra llengua. És en la línia aquesta de psicològica, de patològica ja que tenim. No ens sabem fer... Vull dir, aquesta por de defensar lo nostre, aquesta por de fer-nos valdre. Doncs aquesta persona se li obre un expedient perquè se n'han rigut de la nostra llengua i punt. Imagino que, no ho sé, jo no estic pas defensant res, i potser això la Isabel, que està vinculada al món del dret, potser ens ho podrà confirmar, però clar, si li obren un expedient i sobre el paper consta que li obren per això, la dona ho recorrerà i a més guanyarà, perquè els jutges són espanyols. Sí, per descomptat, és a dir, si li obren l'expedient que li han obert és més una falta de respecte contra la nació catalana que allò que ha fet la noia, la infermera. És a dir, perquè que els nostres responsables de les administracions hagin triat aquesta via és una escopinada contra els catalans. Ara imagineu per un instant que les manifestacions que fa allà al vídeo les hagués fet contra els immigrants marroquins. Estaria als jutjats. No, que hi haurien obert diligències immediatament per un delicte d'odi. Correcte. Exacte. I és el que ha fet, és un delicte d'odi. d'odi. Aquesta noia podria haver incorregut en un delicte d'odi. Això d'entrada. I per tant, és la via correcta en tot cas. I a banda d'això, doncs, hi ha la qüestió laboral. És a dir, aquesta noia vulnera, tot i que
les normes que tenim per protegir el català són febles i estan agafades en fils, però existeixen i aquesta noia les vulnera. Com a funcionària pública, sigui interina o no, les vulnera. Per tant, també hi ha un cas laboral per la qüestió del català i per les befes que fa i el menyspreu que transmet. Aleshores, esclar, la via triada, que és la via de la mascareta, de que no duia mascareta, és una escopinada, perquè ens està dient a tots els catalans que la nació catalana no existeix, no té dignitat, no té integritat moral, no té absolutament res. No existeix. I per tant ens vanegen, passen per sobre de les manifestacions que si haguessin afectat qualsevol altre col·lectiu humà resident al país, haurien alçat rius de tinta, de programes de televisió, de tertúlies, de denúncies, de tot plegat, i per descomptat accions penals. Doncs en aquest cas ens estan dient clarament que nosaltres no ens ho que no valem la pena, que no som. És això, no som. Aquest és el polític oficial que estem patint en aquests darrers 5 anys. És a dir, deixant de banda les gesticulacions sentimentals que de tant en tant fan els de Junts, deixant de banda aquestes gesticulacions, que només són gesticulacions, perquè a l'hora de la veritat voten per la reforma de la llei de política lingüística que ens deixa encara més desemparats com a llengua i com a cultura. Per tant, deixant de banda les gesticulacions, la qüestió és que portem 5 anys, els anys no es porten, perdoneu-me, fa 5 anys que és a dir, que han premut a fons l'accelerador perquè ens convencem de que no som i deixem de ser. És així. Anna i Neus, endavant. No, seguint amb el que abans heu dit, no sé qui ha sigut, si ha sigut el David, que ha dit no, és que si la denuncien per haver-se'n rigut de la llengua catalana, no tindrà recorregut. Bueno, és que una mica el que deia la Isabel, és que és igual que no tingui recorregut. Però hosti, és que hem de tenir una mica... Deixem de ser tan... no sé com dir... de pensar tant en el que... no sé, és que ser tan pràctics. És que hem de... I tant, i estic d'acord. Simplement dic que això és el que hauria passat, però que al govern de Vichy tampoc li interessa que passi això, perquè llavors es veu la seva inutilitat, és que no serveix absolutament per res. O sigui, es veu que ens volen fer creure que realment aquí fem alguna cosa i que això de l'autogovern, i volen que ens ho tornem a creure i que estiguem orgullosos i cofois d'això i tranquil·lets com ho hem estat durant 30 o 40 anys d'anestèsia autonomista. Sí. Però vull dir que hem de fer coses a vegades que potser és veritat, no tindran recorregut, però les hem de fer. Sí, esclar, sí, evidentment. Però si no ho fem nosaltres, ells no ho faran com a Generalitat, Ha de ser algú que porti això a denunciar i que després surti i digui no passa nada, s'arxiva el cas perquè aquesta dona s'està expressant en una de les llengües oficials. Això és el que dirien. Però es posen en evidència. Hem de ser nosaltres que ho fem, perquè a la Generalitat no li interessa despertar això i que després no porti enlloc, perquè és molt evident que no serveix per res a la Generalitat, que no pot defensar absolutament res, que no pot defensar els trets culturals dels catalans. Bueno, no ho vol perquè són majoria els castellans i viuen dels vots. No pot ni vol, No pot ni vol. Jo em penso que s'ha de ser molt ingenu per no haver-se'n adonat que la Generalitat de Catalunya i els partits que la composen, especialment el que governa ara, fa temps que estan mirant d'introduir en la societat la idea que el castellà és tan llengua catalana com el català. Sí. Que no són els de Vox, Això ho estan fent Esquerra, la CUP i els altres, doncs, mira, deixa'm fer. I ho fan a través de molt petites omissions i intervencions, però ho fan constantment, perquè la seva finalitat és aquesta.
I a mi em sap greu ser de les que sempre se n'adonen d'aquestes coses massa d'hora i tothom em mira així amb una cara com volent dir, què diu aquesta ara, no? I clar, al cap de 3, 4, 5 anys sents que la gent denuncia això. I dius, home, també una mica abans, no? Perquè és que si no arribarà un dia que no podrem arreglar res. Tot serà irreversible. Mentalitzem-nos. Sí. La Generalitat de Catalunya, comandada per una gent, la pretensió de la qual, i TV3 és un exemple claríssim, potser dels més evidents que teniu, la pretensió de la qual és anar introduint en la psicologia col·lectiva que el castellà és una llengua tan catalana com el català, tant de Catalunya com el català. Sí, sí. Perquè, a més, amb les polítiques que es proposen de fer en els anys que venen, necessiten que això quedi ben assentat. Necessiten que quedi assumit. Sí. Compte amb això. Sí, és una guerra de baixa intensitat que no li podem fer front i des de les institucions perquè són elles les que l'estan activant i això ha de ser un moviment diferent, ha de sortir d'una altra banda i s'ha de plantar cara, és que no hi ha un altre remei, Efectivament no la podem fer des de les institucions. Correcte. És a dir, no podem pretendre que la frenem si obtenim 3, 4, 20, 10 diputats. Exacte. No frenarem res. Així. Sí. Hem de reconstruir un moviment de base, un moviment autèntic social, sí. I això és el que proposa, en definitiva, el cens al poble català. Sí. I sobre un punt de partida totalment adient amb el que el món entén per la lliure determinació dels pobles. Sí. Unes bases, per tant, no autonomistes, com les que han seguit els processistes. És així, el cens proposa un poble que s'allibera per via del seu cens, és exactament això. Endavant, Neus, i després Mata de Pera, que em sembla que voleu dir alguna cosa també. Endavant. Hola, bona nit. Bona nit. Us diria, en principi no pensava dir gaire cosa, simplement escoltar-vos, però heu tret un tema que em toca molt de prop. No sé si alguns de vosaltres heu llegit la piulada que vaig posar ahir. La meva parella treballa a la Vall d'Hebron i és un tema que m'heu sentit a parlar moltes vegades sobre educació i sobre els mestres, perquè és la meva feina i el conec de molt a propet. Però el tema de sanitat, doncs, a casa també se'n parla molt. I la meva parella, concretament, es va trobar ahir un problema amb uns pacients, amb una pacient referent al català, que el va escridassar, etc. El meu home no va perdre la calma, va continuar parlant en català, Magnífic. es va cagar amb tots els catalans, etc. Aquella dona, i la cosa no va anar més. No és la primera vegada que s'hi troben, però sí que és cert, i jo això també ho he vist jo, perquè hi he anat a punxar-me també allà, diguéssim, i veig que la infermeria a la Vall d'Hebron, i m'imagino que tots els hospitals públics a Catalunya deu passar més o menys el mateix, hi ha una gran quantitat de gent que ha vingut de fora i no se'ls demana absolutament res perquè hi treballin. Gent que no entén el català, ara parlo d'infermeria, no parlo de metges, però sí que la branca d'infermeria és una vergonya, de la mateixa manera que em queixava d'educació i ensenyament, que també és una vergonya, a sanitat passa el mateix. No pot ser que tu vagis a punxar-te i la infermera o l'infermer no t'entengui. No pot ser que et visitis a Bellvitge i et passi el mateix. I això està passant. La culpa no és del que ve, la culpa no és dels espanyols, que ja sabem de quin peu calcen. La culpa no és de... La culpa la tenim... O sigui, és que jo crec que a vegades som més gent que ja ho veiem, que l'enemic el tenim a casa. Sí. No foten absolutament res, aquesta gent. Els que tenim nosaltres a casa ni controlen, ni revisen. Ensenyament, evidentment que no, però és que sanitat tampoc. O sigui, no pot... El meu home m'explica que té un munt de companyes, infermeres, una de León, l'altra de Segovia, l'altra de Sevilla. Cap ni una parla ni entén el català. Per què es permet això?
Són coses que no m'entren. Llavors, és veritat, estic molt d'acord amb tot el que heu dit, i és ben cert, i a veure, tant de bo tothom se n'adonés que l'enemic, en majúscula, el tenim a casa. I mentre la gent no ho vegi, no els podrem mai fotre fora. És així, Res més, només això. Gràcies. Recordo la teva piulada, la vaig llegir, em va agradar molt, em va fer molta gràcia, perquè al final quan dius, bueno, i la senyora aquella no sap que el meu marit és de Múrcia, no? Era? Sí, el més bo de tot és que quan va arribar a casa i m'ho va explicar, jo vaig dir, em permets fer una piulada de tot això que t'ha passat? Diu, sí, i tant, perquè ja sap que soc molt expeditiva i molt activa en aquest sentit. I em diu, i per què no li deies que tu eres de Múrcia i que a l'any ja t'havies tret el català, el C, no sé què, o el B, o no sé què? Diu, perquè no tenia ganes d'embolics. Jo li vaig dir, també és veritat, ells, depèn de com contesten, se'ls hi pot obrir l'expedient, que tampoc no tenen les esquenes cobertes, tampoc, no us penseu. Ell també té una companya que no canvia mai el castellà amb cap pacient i també se n'ha trobat de tots colors i tampoc se senten molt defensats des de l'administració. Vull dir que, i sí, és veritat, al final ella, la dona se'n va anar, sí que és veritat que no li va dir, diu, mira, si soc de Múrcia, per tant, potser sí que els catalans són molt estranys, que demanin el català a Catalunya. Sí. Riem, però és trist, És molt trist, Sí, és per plorar, és per plorar. Jo el que m'he trobat també per feina he estat fora i el que sí que és curiós perquè quan expliques la situació i la gent la comprèn, a Sud-amèrica m'he trobat gent que em deia que com és que nosaltres tenim tant aguante i no agafem les armes i ens liem a trets. Perquè si fossin ells ja ho haguessin fet. És un discurs reiteratiu, no m'ho ha dit un només, m'ho ha dit molta gent. Perquè quan els hi exposes tot i veuen clarament que en el fons estem parlant de tècniques diferents per les èpoques diferents a les que estem, però en el fons és la mateixa colonització que van rebre ells, ostres, els tios se n'adonen i, clar, automàticament et donen la raó i et diuen, hòstia, doncs aquí heu de reaccionar d'una forma molt més violenta, no? Perquè si no, avui en dia encara, desgraciadament, la raó no guanya, no? Com volem reaccionar d'una altra manera si la majoria de catalans pensen que no hem de tenir mai exèrcit? Si la majoria de catalans encara van ensenyant cartolinetes liles i verdes i regalant clavellets i abraçades. O sigui, bé, aquesta és l'opinió publicada. Sí. Permeteu-me que interrompri. És l'opinió publicada. És que una cosa és l'opinió pública i l'altra l'opinió publicada. I en aquest país fa molt temps que el monopoli de l'opinió presumptament pública, però hauríem de dir publicada, la tenen els còmplices de tota aquesta funció de còmplices i autors del que jo anomeno els guardians del gueto. Aquí l'esquerra resident a Catalunya, que no catalana, perquè per ser catalana hauria de tenir mar mental català i no el té, hauria de tenir el focus a Catalunya i no el té, hauria de tenir referents catalans i no els té. Correcte. Per tant, l'esquerra resident a Catalunya fa el seu paper en aquesta tràgica. I el paper que fa és el de multiplicar a l'enèsima potència, elevar l'enèsima potència, els complexos i les febles camises de força i les indefensions apreses dels catalans. Totes aquelles indefensions apreses, aquelles camises de força i aquells complexos que arrosseguem per 3 segles de molts episodis de dura repressió, allò ho agafa l'esquerra catalana, la presumptament catalana, i ho multiplica per 1 milió o 2 milions de vegades. A més ho fa d'una manera molt curiosa. Vull dir, ens col·loquen una no ens toca. És a dir, parteix de la ficció de que nosaltres som blancs europeus i tenim un estat propi.
i a més un estat que ha colonitzat mig món. I aquesta és la nostra posició. I, per tant, ens atorga aquest tractament, el tractament que atorgaria amb un estat imperial com el Regne Unit o els Estats Units d'Amèrica, aquest tractament. I, esclar, això d'entrada és que ens deixa noquejats. Clar. Ens deixa noquejats, perquè com reacciones a això? És a dir, no és la nostra posició. És un sentit majúscul, però som presoners encara d'aquesta fal·làcia, d'aquesta desubicació. M'he volgut dir-ho perquè, esclar, no tot són la Caixa, no tot ho fa la Caixa, no tot ho fa el govern, és a dir, aquí participen molts en tenir-nos ben agenollats. Molt bé, dir simplement que si voleu repassar la piulada de la Neus, la teniu aquí compartida, aquí al capdamunt de l'espai hi ha la piulada de què us parlava la Neus. Endavant, R, i després Anna, que en algun moment has llevat la mà i no sé si volies dir alguna cosa, i després Matadepera. Endavant. Hola. Bé, em sentiu bé, oi? Perfectament. Era una reflexió sobre això, per què s'estan cridant tants per ocupar tants llocs públics del cos públic per part de gent sense requisits de llengua. I és l'ou i la gallina, diguem-ne, no? És un problema de pressió demogràfica. És a dir, tu has crescut amb massa de pressa, amb tota una sèrie de gent que no has integrat, bueno, això té un ritme, però sobretot et cal cobrir aquests llocs públics, diguem-ne, aquests càrrecs, aquestes professions, per donar un servei, no el servei públic, a tota aquesta demografia en escreix. I, per tant, la crida és d'on sigui. Perquè si posessis requisits, ho podries fer, però seria un flux inferior al flux de demanda i tindries un esfondrament del sistema. Per tant, com has de cobrir a temps real una demanda, tu estàs també cobrint la demanda de les places a un flux que no pot exigir la llengua perquè no te l'aprovaran al ritme que tu la necessites. És un problema que quan tu no has controlat les fronteres, i és un tema que és sempre el políticament incorrecte, però és que els estats també viuen i les cultures sobreviuen de controlar les seves fronteres. És un debat que neix mort per innecessari, diguem-ne, perquè és claríssim. Ara en surten notícies que els maasais tenen un problema a la seva terra perquè els colonitzaran econòmicament i els colonitzaran amb projectes que els hi treuen el seu hàbitat, diguem-ne. O sigui que els maasais seran tot el fort que vulguin, però si no controlen el seu espai, el seu hàbitat, també moriran, els obligaran a una diàspora, els permetrà ser un nucli, una tribu, una cultura i es aniran assimilant allà on vagin a petar. Per tant, el control de les fronteres vol dir també control del flux per fer-lo adient a les teves capacitats d'integració en tots els aspectes, integració social, cultural, ecològica, tenim un ritme de creixement que nosaltres no podem reabsorbir ni en termes ecològics. I això serà un drama, és un drama que ja és present, diguem-ne. Diu, hi ha sequera perquè no plou, o sigui, hi ha buidor de les nostres conques hidrogràfiques perquè no plou. Diu, no és tota la història, no plou i tu tens massa aixetes que agafen l'aigua que tenies acumulada i te l'envien al mar. I encara volen fer el hard rock i totes aquestes coses. Vull dir que és una de les regions més denses d'Europa i en alguns llocs les més denses d'Europa, diguem-ne. I això no controles les fronteres, o sigui que tu no pots ser... Fins i tot els vaixells de salvament tenen l'aforament limitat, diguem-ne, no? Perquè si poses massa gent en un vaixell de salvament també s'enfonsa, diguem-ne, no? Els estats no poden ser estats d'acollida infinita perquè s'esfondren. O baixes el llindar de dignitat humana fins a la misèria i tu vas empassant tot. També és una possibilitat que jo no defensaria en absolut.
Però sí, clar, més gent, jo tinc una frase que s'ha de pensar, però si voleu, que és més gent, menys drets. I això està en debats de filosofia i això, vull dir, de filosofia política, diguem-ne, que més gent, menys temps per donar drets, perquè no tens recursos, perquè el temps és limitat, per tant, perquè hi ha més gent a ocupar una cosa que era de tothom i, per tant, abans tu la podies ocupar al 100% i ara has de repartir-la entre altres, contra més gent, més reducció del teu espai en pro de la igualtat amb altra gent. La pressió demogràfica per qualsevol societat, també en termes culturals, és un drama i és un políticament incorrecte que no estem fent front. Aquesta era la meva reflexió, a més d'altres qüestions que fem amb el cens. Gràcies. Passa que aquí, sempre, quan es parla d'això, que aquest creixement, que és veritat que no controlem fronteres, no controlem absolutament res, però aquest creixement ha estat també obra dels nostres i de la Generalitat, perquè les poques eines que s'han tingut no s'han fet servir correctament. S'han donat llicències d'obertures d'hotels allà on n'hi ha 7 d'hotels, doncs vinga, una llicència d'obertura perquè n'hi hagi 8, perquè n'hi hagi 9, perquè n'hi hagi 10, infinits hotels. S'han requalificat terrenys perquè s'hi pugui construir massivament pisos d'aquests que es fan en una tarda, gairebé, per acollir gent i gent i gent i gent i gent. Les competències en urbanisme són exclusivament de la Generalitat. 100%, exclusivament. I la Generalitat no les ha fet servir per dir aquí no es requalifiquen terrenys, aquí no es construeix, construirem, però amb ordre, amb planificació, a un ritme, perquè, ostres, si ve molta gent però no hi ha pisos, no hi ha on col·locar-los, no venen. Si venen molts turistes o bé no sé què, però no dones llicències d'obertures d'hotels de manera massiva, no vindran a treballar ni com a cambrers ni perquè no estàs limitant aquestes feines que, a més, és personal poc qualificat que fa baixar el PIB per càpita, això s'ha demostrat, fa baixar el PIB per càpita i, per tant, empobreix tot el país. I aquestes poques eines que s'han tingut no s'han fet servir. Hem tingut una Generalitat en mans de desenvolupistes que en diuen que vinga, tot projecte és bo, endavant, vinga, tot és creixement, ja parlen de la Catalunya dels 8, dels 9, del 10 i dels 12 milions, parlen d'això, en Canadell parla de la Catalunya dels 12 i dels 15 milions, no hi ha límit, ho podem resistir tot, oi? Doncs les conseqüències són... I és veritat, no hi ha fronteres ni res, però les poques competències que sí que s'han tingut no s'han fet servir. I escolta, si les fem servir a favor nostre, ja ens les traurà Espanya. Potser sí, no ho sabem, no s'han fet servir. I això és culpa dels nostres. I els culpables aquests s'han de punir, o sigui, s'ha de passar compte amb els responsables d'això. Com ho arregles? És difícil. De fet, jo crec que la Generalitat va acceptar el model econòmic que ens venen els espanyols i ha anat en detriment del model econòmic català, no? Jo crec, com a concepte, la nostra societat, els catalans, sempre estem treballant, formant-nos per poder treballar dintre d'una societat competitiva, etc. En canvi, veus altres regions que el model espanyol el que fa és genera gent que el que pretén és ser funcionària o viure del turisme, etc. No? I això són dos models que no són compatibles. I jo crec que fa uns anys cap aquí la Generalitat va acceptar aquest model econòmic espanyol i el que ha fet ha sigut precisament afavorir el turisme, fer-nos menys competitius a nivell tecnològic, deixar la formació, que per mi és una de les peces claus. Les nostres universitats abans eren punteres en moltíssimes coses. Avui en dia hi ha uns professors que fan pena a les universitats i estem perdent aquí bous i esquelles, perquè al final el que avui en dia fem a les escoles i a les universitats seran el futur d'aquest país. I estem deixant això en mans de descerebrats que jo no sé com estan fent anar tota la Conselleria d'Educació, perquè veus uns professors a les universitats, i ja no parlo d'escoles perquè no hi tinc tant foco, però veus professors a les universitats que fan pena realment. Ja no parlo ni tan sols d'exigir-los que merament parlin en català, sinó que és que els conceptes que tenen no són ni acceptables. I en canvi, escolta, estan a les universitats nostres treballant i tenen inclús càtedra a les universitats. És una cosa terrible, Bueno, això m'escalfa una mica i no cal. Molt bé. Anna, endavant. Hola.
No, un matís, perquè, clar, a vegades es parla molt a la lleugera, de temes que no es coneixen prou bé. I d'urbanisme, jo no dic que no s'hagi pogut fer més, però ja es va aprovar fa un parell d'anys, em sembla, el Pla Director Urbanístic de sòls no sostenibles del litoral de Girona, que va reduir l'edificabilitat. I han tingut querelles i moltes, clar, de propietaris que es veien, saps? Que veien reduïda la seva possibilitat de guany econòmic. Però que sí que s'han fet moltes coses. Vull dir, tampoc no caiguem en el derrotisme, perquè s'han fet coses ben fetes, també. És la meva opinió, I amb urbanisme em consta. Vam provar un terrenys, com ho van fer al revés, no? Terrenys que ara són edificables, de fer-los no edificables. Exacte, han reduït l'edificabilitat. Clar, no, aquí t'emprenyarà el propietari, clar, perquè tenen un terreny en valor que li treus el valor, però s'ha fet al revés, aquest és el problema. Terrenys que no eren edificables s'han requalificat a molts llocs de Catalunya per poder encabir pisos d'aquests de, vinga, anem a acollir colonitzadors. No és el que s'està fent ara, No és el que s'està fent ara. Bueno, és que jo treballo en el Departament de la Generalitat. No, clar, ara suposo que potser ja ho controlen més, però fins ara això ha sigut camp pixa. O sigui, aquí no hi ha hagut límit per deixar de construir. Bueno, jo no sé de quin cas concret estàs parlant, Jo t'he posat un cas concret, que és el Pla Director Urbanístic de sòls no sostenibles. Diuen que són sòls no sostenibles per reduir l'edificabilitat. Una cosa molt delicada, perquè en els plans, saps? Perquè en els plans d'ordenació urbanística municipal sí que estava previst. Però llavors, bueno, han buscat la manera dient que s'havien passat de termini i tal per poder reduir una cosa que estava prevista. I molts problemes, Perquè això ha generat unes expectatives en la propietat i són gent que tenen diners per posar demandes. Vull dir que no és la tendència i tu potser et saps algun cas concret, però per part de la Generalitat la línia és just la contrària. Sí, de casos també m'han arribat, però parlava més en general dels 40 anys en què s'han tingut aquestes competències i que durant aquests 40 anys no s'han fet servir sempre de la manera correcta. També a vegades hi ha tendències, no és veritat? Que a vegades són modes també, que jo no sé què ha passat, jo és que ara estic col·laborant amb això ara i fa uns anys que no, i per tant no et sé dir què s'havia fet en el passat en urbanisme. Però penso que sempre s'ha treballat bé precisament amb urbanisme. Ara, clar, les competències les tenen una part als ajuntaments també, no? Que són qui aproven els plans d'ordenació urbanística municipal. Sí, però perquè la Generalitat el cedeix. La Generalitat podria treure això dels ajuntaments i quedar-s'ho ella. Això ho desconec, Potser sí. Clar, la Generalitat... Ho sap més la Isabel. Sé que està establert així. No sé si és que els hi ha cedit la Generalitat o és que això és una competència municipal per la llei del règim jurídic de les hisendes locals, no ho sé. Són de la Generalitat... O per la llei del sòl de l'Estat. Mana? Jo crec que són de la Generalitat que els cedeix als ajuntaments, perquè les competències són de la Generalitat, si mireu i els cedeix als ajuntaments, vull dir que la Generalitat podria dir no, això m'ho quedo jo, o regular-ho, dir que el projecte que els ajuntaments puguin proposar i ho han de proposar a la Generalitat que té l'última paraula. Jo crec que no, perquè en aquest cas la llei del sòl... Clar, però tu coneixes aquest sector, David? Perquè clar, si no... És que la llei del sòl és estatal. Potser l'Isabel ho sap, això. No sé si no està escoltant o no... O s'ha dormit, potser. Isabel, ets per aquí? Però, David, sisplau, siguem seriosos. Vull dir, si no coneixes aquest sector, millor no opinis. Perquè caiem en el derrotisme i tampoc... Jo això ho havia llegit a articles, de gent que se suposa que si escriuen articles és perquè en saben. Bueno, això que algú que escriu articles en sap és molta suposició, No, això evidentment. Perquè, a veure, els periodistes pobrets, en general, no coneixen gaire cap tema, Ni els opinaires, que opinen de tot. No, però el que estic és un fet és que sigui la llei de qui sigui, qui la controla, qui la controli,
Aquest país s'ha venut sa mare durant els darrers 60 Està anys. fet una Ah, sí, merda. els catalans no s'han queixat gaire, no? Vull dir que no s'han queixat gaire No, i al molts han dit, bueno, contrari, es queixen ara que se'ls està restringint la possibilitat de collir. clar, o sigui, exactament, no? Vull dir que jo sempre recordo aquesta dada que em sembla molt interessant per entendre la trajectòria urbanística del nostre país. El Pla Cerdà, el senyor Cerdà, contemplava un volum edificable per illa de 66.000 metres cúbics. Ara m'estàs parlant de fa molts anys, eh? No Sí, existia, no, però per no s'havia reinstaurat la Generalitat d'aquesta vegada. No, d'acord. No, entengueu què implica la colonització i què implica un projecte de ciutat jardí que se'n va a Norri, diguem-ne. 66 metres cúbics, 66.000 metres cúbics edificables foren els 295.000 metres cúbics actuals per illa de l'Eixample. Aquest creixement de 5 cops més vol dir que si tu tenies una ciutat pensada de ciutat jardí per 500.000, 600.000 individus, ara són els actuals 1.600.000, 1.800.000. Vull dir que aquesta ja és la proposta que no va bé, diguem-ne, no? És a dir, podies tenir un país idíl·lic i algú va decidir que en lloc de ser 2 milions havíem de ser 8. Qui va prendre aquesta decisió errònia? Dius, no l'ha pres ni... Han sigut un seguit d'interessos, no ha sigut una única decisió, han sigut moltes. No, però en realitat jo el connecto una mica amb la psicologia d'un poble. És un poble que no s'estima, que ho té tot com perdut, aquest és el pessimisme, no?, que deies, doncs ja només aspira a ser ric, perquè cuidar el seu paisatge, cuidar el seu patrimoni material o immaterial, ja no va amb ell. Ja li han robat això i diu, bueno, doncs, si ja no tenim res, jo no seré el més tonto de la llista, diguem-ne, no? I jo, si puc guanyar diners amb el meu patrimoni, doncs endavant. Hi ha una mica, una solució també de les voluntats. En lloc de fer un esforç per és, jo, a més, és veritat que som una cultura que en principi, com no s'ha pogut desenvolupar com voldria, doncs s'ha anat empobrint, però que desitja ser ric a qualsevol preu i ho fa per la via especulativa, diguem-ne, no? I de l'edificació, que sempre és el recurs fàcil per qualsevol terra, diguem-ne, no? Bueno, jo crec que els espanyols són els reis també de l'especulació i no han tingut tots aquests problemes, Vull dir que per ser especulador no cal ser colonitzat. Jo els digo molt, però vaja, sí, pot ser. És una reflexió que ja va més enllà fins i tot dels articles dels opinadors dels diaris. Però bé, la reflexió és aquesta que hom ha de fer un números clausos i dir, si jo vull preservar una qualitat en tots els nivells de la meva terra, he de blocar el nombre d'individus per metre quadrat o metre cúbic, si és el cas. I aquesta reflexió penso que encara no s'ha fet. I això és el que és greu, diguem-ne. Quan tu treus el debat de la immigració, ni que fos una immigració, ni que fossin tot de catalans que per creixement natural han passat de 2 milions a 8, amb un creixement d'aquest 268%, gairebé. La reflexió que ha de fer la societat és de dir, senyors, quants hi podem viure aquí? Quants podem viure aquí? L'economia i la tecnologia ho sosté tot? No ens porta al límit de la fragilitat? Això hi ha estudis també de filosofia ecològica que en parlen. És a dir, la tecnologia ens porta a què? A un límit superior de fragilitat. Jo mateix duc ulleres, jo no hauria de viure a la selva sense... Vull dir que jo estaria mort. I a mi ja m'hagués menjat la primera bestiola a 2 pams que jo no podia veure, diguem-ne, no? La tecnologia m'ha permès una frontera superior, però implica que també ens posa a la frontera del col·lapse, de l'esfondrament. Cada vegada, ara si peta l'electricitat i no la repares, la logística del menjar se'n va en orri, perquè tot es conserva en una nevera i ningú se'n recorda com fer una conserva. Vull dir que el tenir una nevera a casa està molt bé, però com que falli la nevera anem tots a la merda, diguem-ne. O sigui que ens hem de plantejar una mica aquesta idea de números clausos. La nostra societat amb una tolerància, que es diu, no? Amb un marge de tolerància de dir, 4 més amunt avall, perquè sempre hi ha uns fluxos que no controles, no pots viure al límit. I ara Catalunya viu al límit. Va, diguem-ne, a peu canviat. Va per darrere de la proposta. Per això passen les coses que passen i veieu vídeos de TikTok amb les infermeres, diguem-ne, perquè va fora de límit.
diguem-ne, ja va com qui han sopegat i va posar en una cama, abans no es patega amb la cara a terra, diguem-ne, ja està caient literalment. Reflexió afegida. Gràcies. Bueno, Molt potser bé. no és tant el nombre de persones, sinó que, clar, que hem rebut un volum d'immigració que és inaudit, que ningú... Jo crec, no ho sé, però m'estranyaria que algun altre país hagués rebut el volum d'immigració sobre la població que hem rebut nosaltres. La resposta és no. La resposta és que vam fer l'estudi i Catalunya és la regió d'Europa que més ha crescut des de la Guerra Mundial, des de la Guerra Civil en el nostre cas. Nosaltres hem crescut un 268, tenim publicat un diagrama sobre els països també més petits. Els grans també és més difícil que creixin en tant per cent perquè ja venen d'una demografia inicial molt elevada. Per tant, amb els petits, que serien els que hauríem d'assumir, diguem-ne, aquest volum en excés o sense control que canvia les seves demografies, doncs nosaltres sortim de la gràfica. Sí, és així. Sí. Amb estudis demogràfics, estadístics de cada estat, quina demografia tenien llavors, quina tenen ara, i amb els seus fluxos i el seu historial demogràfic. I són vinguts de fora. Clar. El nostre creixement natural passa de 2.300.000 del 1935 als que podríem sospitar que són uns 2.800.000 ara, al Principat. La resta no són catalans. I això és un creixement demogràfic en total, el natural i per migració, del 268%. És molt bèstia. És que en 80 anys. Clar, això és un efecte. La gent diu, si no hem mort en 300 anys, no morirem mai. Bueno, ara li direm, aquesta és la fal·làcia d'en Ponset, No s'ha demostrat que jo hagi de morir mai. Exacte. Sí. És fantàstic, és una de les meves preferides. És de l'ordre de, com ara sóc viu, dec ser immortal. Diu, no, ara ets viu però ets mortal. Vull dir que no et falli una mica la història, no? I doncs la pressió demogràfica és la més bèstia per una cultura. És la més bèstia. Si et barregen en una pressió demogràfica molt gran, la probabilitat, com de grans sistemes, de que tu interactuïs amb una cosa que no t'ajudi a preservar la llengua és més elevada. I és el que ens passa a nosaltres. És a dir, cada 10 interaccions, 9 són en castellà, doncs tu podràs fer un esforç ètic o de país, però el nano de 12, 14 dirà, a mi què m'expliques? Si encara no sóc madur políticament per fer un esforç de què és el país i què no, i a més a classe no hem estudiat de debò la història de Catalunya, ni vincle amb aquesta nació cultural, doncs a mi el meu company em parla castellà, jo parlo castellà, i si els vídeos són en castellà i el cinema en castellà, i ja el tens, ja l'has perdut, Això és la pressió demogràfica. No hi ha un soldat que et pugui fer això. De fet, amb la pressió militar, els catalans continuaven transmetent el català d'una generació a l'altra. I amb la pressió política, perquè el decret de nova planta, en el fons, és una mica un català institucional. A ningú els persegueixen ben bé per casa per veure si parlen els seus nets en català o no. És la demogràfica la que és una trencadissa. I aquesta és el disseny social que s'està fent a Catalunya. 200.000 individus nous cada any. Bueno, és una guerra de baixa intensitat. És una guerra sense canons, diguem-ne. T'estic colonitzant sense canons. I això en el món queda molt bé. Perquè si no... I això és el que diuen pacífic. O sigui, si no hi ha guerra, millor. El que necessito és pacifisme encara que em colonitzis. El resultat és el mateix. Potser t'hauries d'aixecar amb armes. Sí. Perquè t'estan matant. Diu, no, home, jo és que sobretot soc com Jesucrist. A mi, sobretot, l'amor entre nosaltres, encara que el sé que el meu destí és la creu. Diu, mira, escolta, deixa'm que sigui una mica barrabàs, si cal, no? I defugir la creu, perquè necessito fer una revolució. La teva revolució, a més, és tramposa, Jesucrist, t'he de dir, perquè tu eres una revolució en el regne de Déu, no en el regne de la terra. O sigui, per tant, no agafis els homes i els portis a la creu, perquè nosaltres aquí a la terra encara hem de fer revolucions terrícoles, diguem-ne, no? Era una mica la seva trampa, també. Però vull dir que nosaltres hem de mirar de sobreviure. I si no és amb el pacifisme, no serà amb el pacifisme. La prioritat no pot ser pacífic o morir. Jo, vaja, no la plantejo d'aquesta manera. Potser altres diuen, sí, jo prefereixo morir pacífic que estovar algú per sobreviure. Dius, vale, d'acord, sí, jo no. Em sap greu. Vaja, fins ara.
Molt bé, i aquest model desastrós doncs el volen implantar als Pirineus ara. Malden per això, es valeixen per això, per portar allà Jocs Olímpics i per portar tot el que aquí ens ha portat, on ens ha portat, ara doncs volen implantar aquest model als Pirineus i bé, i anar-se carregant tot reducte de catalanització. Bé, és això, no sé. Ara llegia una notícia, justament ara mentre discutíeu, hi va haver una mena de picabaralla al 87 perquè es va desfer la corporació que gestionava l'urbanisme de Barcelona i ciutats del voltant, i va haver una mica de picabaralles entre la Generalitat i en Maragall, que aleshores era alcalde de la ciutat, i bé, això, que reclamava un altre cop tornar que aquesta corporació tornés a existir. Ai, mira, perdona, però és que jo hi treballava. El 87, quan la van dissoldre, jo hi treballava. Era la Corporació Metropolitana de Barcelona. Exacte, i finalment, que gestionava també l'urbanisme d'Hospitalet, que Hospitalet, justament al barri de la... Com es diu aquell barri de la Florida, es diu? Sembla que és la zona més densa d'Europa. No ho sé, però gestionava l'urbanisme dels 27 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, llavors. I la Generalitat ho va veure com un contrapoder i va publicar al març del 87, que jo hi treballava, unes lleis d'ordenació del territori, més o menys, que la suprimien. Suprimien la Corporació Metropolitana de Barcelona. I llavors, exacte, i Barcelona, l'Ajuntament es queixava perquè, clar, se li veien reduïdes les competències en urbanisme i en altres àmbits. No ho sé, si l'Ajuntament no tenia per què reduir-se-li. El que passa és que l'Ajuntament de Barcelona, clar, sembla que la presidència de la Corporació de Barcelona era de l'Ajuntament de Barcelona, o sigui que podia incidir potser més sobre la resta de municipis de l'àrea metropolitana. Que al dissoldre's, clar, es va quedar només amb les competències sobre Barcelona. I el Pla General Metropolità era de l'any 75 i era com un pla municipal, però de tota l'àrea metropolitana, dels 27 municipis. Ai, perdona, ja no m'enrotllo. Digues, David. No, sí, no, és això, exacte. I al final em sembla que ho van resoldre cedint unes competències de la Generalitat, que li va cedir unes competències a l'Ajuntament o així perquè estigui let i ja està. Bé, no sé, són models econòmics nocius que són herència del franquisme, Tot això és herència del franquisme. La construcció i massificació i turisme de masses, tot això és herència del franquisme. I és un model econòmic que no hem sabut frenar. És més, deixem-nos de romanços, dediquem-nos a fer calés. Durant molts anys hem estat així. I ara tenim aquests desarrollistes que ens diuen no, ara tot això cap al Pirineu. Vinga, anem a fer Jocs Olímpics al Pirineu esclar, una multinacional, endavant, vinga, que vindran aquí, no sé què, 17 francesos o 20 o 300 francesos a treballar en aquesta multinacional i que els hi fotran nosa, l'única cosa que els hi fotran nosa és el català. Venen aquí sol, playa, a Espanya, i els hi fotran nosa el català només. I aquests són els models econòmics que fomenten els nostres. Jo crec que cal una reculada, cal posar-hi una mica de seny, perquè és que no i censar-nos, evidentment, i censar la nació, que són els que han de tenir drets nacionals en el futur estat, si és que mai ens decidim a ser un estat. Bé, no sé, si voleu afegir una darrera cosa d'última hora, Matadepera. No, en principi, jo crec que com a mínim els que estem aquí estem conscienciats, no? I el que hem de fer és aconseguir que la gent entengui d'una vegada per totes que ens hem de treure aquesta penjoll que ens han posat durant tants anys i entendre que ens hem de dedicar a construir un altre cop aquesta consciència de nació cultural per poder realment tirar endavant una independència, perquè és que si no serà inviable. I aquesta gent que continua votant, aquesta gestora que el que fa és blanquejar una falsa democràcia, home, doncs hem d'aconseguir que se n'adonin i siguin conscients.
bàsicament res més, Aquesta seria la meva reflexió final. Molt bé, i deixar de tenir urticària al conflicte. Sí. Molt bé. Doncs endavant, R, si vols llegir, no sé si et sembla bé de llegir una mica quins són els principis del projecte i després recordaríem les piulades, les piulades guanyadores i les que hem seleccionat per avui i tancaríem. Què et sembla? Fantàstic. Doncs mira, per què som aquí? A veure, aquest és un programa que es diu Cens i Rauxa, que és un programa de divulgació del projecte Cens del Poble Català. I què és el projecte Cens del Poble Català? Més que un projecte, és una iniciativa civil que ja comencen a ser en curs, que té per finalitat censar la nació catalana, és a dir, el conjunt de catalans arreu, al marge del passaport que les cultures amb estat els hagin lliurat. I un cop censats, formin els seus demos decisori, que ara els catalans són diluïts en els demos decisori d'altres cultures, com a primera estructura d'estat per a la creació del propi estat cultural en pro de la pressió de la seva cultura, com fa més de 100 estats en pro de la preservació de les sengles cultures. De fet, 130. Per tant, és un projecte que mira de recuperar la idea de poble, la idea acadèmica de poble, com el conjunt d'individus que comparteixen un conjunt una sèrie d'atributs culturals que poden recollir la llengua, l'ètica vers el pròxim, vers el seu territori, els costums, els usatges, etc. I que el dret internacional recupera i escriu en el nom del dret de l'autodeterminació dels pobles, per tant, en pro de la llibertat dels pobles, la pau entre les nacions i la preservació cultural del planeta. Per tant, nosaltres estem defensant aquesta línia de treball. No necessàriament per fer un referèndum amunt o avall, és a dir, simplement perquè el conjunt de catalans tenen dret a un estat cultural per a ells en pro de preservació de la seva cultura. Aquest projecte no proposa exactament, sinó que harmonitza els criteris i les modalitats d'adscripció d'algun o altre estat, principalment els estats europeus, o per tradició europea, la primera modalitat és la filiació, és a dir, que considera que els fills criats o nascuts i criats en criança d'una família, d'una cultura, esdevenen automàticament d'aquella cultura. És una cosa que funciona per a tots els estats culturals, com comentàvem, i no és una presunció massa gaire difícil, perquè els nens primer aprenen la llengua, després els costums i les relacions socials, i finalment, amb la maduresa política, accepten el seu demos completament, i les institucions i les lleis d'ordre superior. Per tant, aquest natural integració dels fills d'una família, d'una cultura, esdevenint aquesta cultura, és que en realitat és com funciona el fet cultural al planeta. Aquesta és la primera modalitat. La segona modalitat és la del matrimoni, pròpiament. No? Els individus que es casen, diguem-ne, que són parella de fet, amb individus censats nacionals en els estats, amb una altra sèrie de requisits, els anys de residència, algun examen de llengua i la promesa, el jurament, diguem-ne, no? De respecte a aquella nova nació, esdevenen també membres d'aquella natural. Això és una altra modalitat que harmonitza el projecte Cens del Poble Català en imitació d'aquests estats. I finalment, a la naturalització, que vol dir individus nascuts en les altres cultures que finalment diuen, mira, jo vull ser català, quins requisits em demanes? Dius, us demanem això, com demanen en la naturalització tots aquests estats europeus, en la tradició europea, en l'afiliació, però també en aquests requisits culturals d'aprenentatge de la llengua, de respecte a l'herència de la nació i la voluntat de preservar-la, etc. Aquestes són les tres modes. El projecte Cens del Poble Català, per tant, us demana aquest compliment d'aquests requisits per via de la certificació documental, és a dir, que heu d'anar a cercar lliurement, perquè hi teniu tot el dret com a ciutadans, a l'estat espanyol o a l'estat francès o a l'estat on sigueu actualment nacionalitzats o fins i tot empadronats, demaneu al registre civil aquesta documentació com llibres de família, empadronaments dels vostres antecessors per poder demostrar una o altra modalitat. Tota aquesta informació ben explicada està en la pàgina d'informativa que es diu censdelpoblecatalà.org. Hi ha diferents pestanyes. En la pestanya de cens parla de el sentit del cens i les tres modalitats. Com censarà els catalans? Això és una demanda recurrent. Diu, jo puc fer-ho telemàticament, he entrat a la pàgina i no em puc censar.
ens demanen. Dic, no, i no es podem censar per una raó. Primer, perquè requereix uns nivells de seguretat i, per tant, d'inversió, perquè el cens telemàtic sigui segur tant per vosaltres, per la informació que lliureu al propi cens, com la de minimitzar la suplantació identitària, que és més recomanable, i això és una decisió que va prendre l'equip del cens, com fan altres estats. De fet, a l'hora de la nacionalització és l'acte presencial de nacionalització o, en aquest cas, per censar. I doncs el projecte mira a trobar, ja ha començat les seves converses, les primeres figures, que d'entre 1.000 i 1.200 fedataris arreu del territori per diferents campanyes que rebran els individus amb la paperassa per poder-los censar. I, evidentment, el cas de l'afiliació amb fills, nets, pares, avis, diguem-ne, no? De totes les generacions. Per tant, és un cens de caire presencial. Sobre aquest tema també he de dir que és un projecte que convida a totes les associacions del país, a tots els partits polítics amb aquesta sensibilitat nacional, que realment, amb el seu grau d'implantació en el territori, puguin ajudar a ser fedataris i a tenir un control i col·laboració en el projecte. El projecte no és un projecte polític, no és un partit polític, evidentment és un projecte polític perquè estem parlant d'un demos i quan es parla d'un demos en realitat es parla etnogràfic, es parla de política. Convidar els partits i associacions perquè també ajudin de forma que deia, no, quina és l'estratègia que unifica l'independentisme nacionalista en el sentit d'un poble, doncs és evidentment que és el seu cens i a més com no és un cens ideològic perquè no està demanant a ningú si és d'Esquerra Republicana, si és de la CUP, si li agrada un país d'una manera o d'una altra, monàrquic o antimonàrquic, no ideològic, fora de la ideologia que suposa, evidentment, preservar una cultura autòctona. Com no és un cens ideològic més enllà d'això, doncs tothom està convidat i em sembla que no es llançaran pedres a la teulada de l'altre. Per tant, que és una forma de col·laborar per un projecte que relliga el país, relliga els ciutadans, però relliga les estratègies polítiques entorn del cens d'un poble. I aquesta és una mica la idea. No us parlarem avui perquè ja se'ns fa una mica tard i segur que ho podem parlar o poder recuperar de quins són els principis, les bases fundacionals del projecte i ho podeu recuperar en programes anteriors i de segur que en parlarem amb els següents altre cop. Moltes gràcies, David. Molt bé, un poble que s'aplega al voltant d'un cens i que es constitueix com a estat. És exactament això, Doncs són 3 piulades. De fet, avui en tenim 6 de piulades perquè recordeu que aquesta setmana heu votat doblement, Doncs va, les recordem, les de fa 2 dijous. Primer les de fa 2 dijous, les llegim ràpid i diguem quina ha estat la guanyadora. En llegim una cada UR i així hi ha diversitat de veus. Teníem en Tres Voltes Rebel, que ens deia: la història recent d'alguns països africans ens mostra que no serveix de res independitzar una terra si no independitzes també les mentalitats dels nadius i si no fas per treure'ls del sistema polític, per treure els colons del seu sistema polític. Uns i altres seguiran reproduint les dinàmiques colonials. Per tant, si no s'allibera un poble també mentalment, la descolonització mental i després la descolonització demogràfica de treure els colons del sistema polític dels autòctons, si no fas això, seguirem reproduint les dinàmiques colonials. Aquesta era una. Una altra d'en Donald. En Donald, @català, ens diu: si independitzes la comunitat autònoma de Catalunya, no independitzes el poble català. Diu, això s'entén o tampoc? I això és important. Vull dir que si la gent no entén això, hem de tornar a començar. Perquè és el fonament del projecte Cens del Poble Català que si tots els habitants de Catalunya fossin catalans, doncs independitzant una terra, independitzaries catalans. És una aproximació a la que va fer Lituània, que el 80% eren lituans i el 20% només eren russòfons. Va dir, escolta, no emboliquem la troca, independitzem el cens, el funcionariat, la terra, les fronteres, tot, i si fa o no fa, el 80% serem lituans. I ja acabarem d'assimilar aquest russòfon o els seus fills o els seus nets i no ens podran canviar la nostra estratègia cultural. Però clar, no va ser el cas d'Estònia i evidentment no és el cas dels catalans, com són minoria també a les seves terres, independitzant una terra no independitzes la cultura. Per tant, això s'ha d'entendre, perquè diu, és que no vull acceptar, perquè m'enrabia molt.
d'acord, vés al psicòleg, torna, et compta fins a 3, però és una realitat i per tant la tens davant dels nassos, accepta-la el més aviat possible, sisplau, perquè estem en una veritable crisi, diguem-ne, cultural i hem de refer-nos de pressa. Tercera piulada, David. Anton, que ens diu, algú li hauria de dir a Oriol Junqueras, que sempre refereix a Catalunya com a la nostra societat i no com el nostre país o com el nostre poble o com la nostra nació, algú li hauria de dir que el dret d'autodeterminació concerneix els pobles i no les societats. Bé, són recuperar aquestes idees que hem dit sempre, que el conjunt de ciutadans que constitueix cap poble, hi ha membres d'altres cultures foranes, no tots són part de la cultura autòctona perquè no volen, perquè cultural és exactament això, una entrada i sortida constant d'individus. Per tant, poden entrar-hi en qualsevol moment si abracen els trets culturals autòctons. Però bé, això, que el dret d'autodeterminació concerneix els pobles i no les societats o el conjunt d'habitants d'un territori determinat, una regió, una comunitat autònoma. Bé, són aquestes mateixes idees, I el guanyador ha estat... I ara jo et faig redobles. Ja podeu fer la resposta, vot. El 3 voltes rebel, amb un 40% dels vots. Per tant, ara l'equip del cens suposo que s'hi posarà en contacte, que quina talla fa i tot això per regalar-li la samarreta, I vinga, recordem les 3 piulades del darrer dijous i diem quina és la més votada, també. En sang i terra, què ens deia? Doncs ens deia això, diu, aquesta també us agradarà perquè és un exercici també, un joc de paraules que fa pensar, encara que el tenim ja tot solucionat. Ni tots els que neixen a Catalunya són catalans, ni tots els catalans neixen a Catalunya. Un altre cop, quan tens un poble transfronterer i les teves terres naturals han estat envaïdes per altres cultures, evidentment associar terra i cultura és fallit. Per als catalans, com passa en altres nacions, molts fills de nacionalitzats que no viuen al territori de la seva nació, el seu territori natural, però no deixen la seva condició de nacional i els seus fills, si funciona en aquell estat per ius sanguinis, per tant, per filiació, els seus fills, neixin o neixin, també són membres d'aquella cultura. També és el cas dels catalans, evidentment. I ha de ser així, evidentment, per tradició europea i perquè té un sentit de preservació cultural. Aquesta és la primera piulada d'en sang i terra. Ni tots els que neixen a Catalunya són catalans, ni tots els catalans neixen a Catalunya. Molt bé, l'Òscar, que ens deia, just aquesta setmana m'ha arribat la partida de naixement de la meva mare, de la meva àvia materna, on també hi haurà la informació de la meva besàvia nada a Catalunya abans de 1938. Amb això n'hi haurà... Bé, són aquelles piulades que ens fa il·lusió perquè veiem que realment el discurs del cens interpel·la la gent i que hi ha gent que realment ja està refent una mica el seu passat familiar, està cercant papers perquè té ganes de fer-se censar i d'existir com a català, I per tant són aquestes piulades que ens fan il·lusió, I en Joan, què ens deia en Joan? Joan i Facat. Deixa'm afegir-hi que quan demana i amb això n'hi ha prou, em sembla que el cens del poble català li va respondre, diu que depèn de quina generació sigui en relació a aquestes àvies maternes. Però clar, com ja diu que són àvies, li cal un llibre de família que el lligui generació a generació entre aquell antecessor i la seva persona o aquell que s'hagi de censar, diguem-ne. No només cal el punt d'origen de la filiació, sinó tota la demostració de totes les baules intermèdies. I ara sí, efectivament, en Joan i Facat, que diu, atenció, és més espesota, El noruec té menys de la meitat de parlants que el català. Això és el primer axioma. Un estat exigeix passar els exàmens als nouvinguts per garantir-ne el seu coneixement històric, cultural i lingüístic. Resultat, han esborrat de la història, integren els nouvinguts i la llengua no perilla. Què ens està dient el senyor Joan F. Cat? Que si tens un estat cultural on controles fronteres, protegeixes la teva cultura. I qui ha estat l'avançador de tot això? Doncs en sang i terra, un 48,1% dels vots, La piulada aquesta de no tots els que neixen a Catalunya són catalans i no tots els catalans neixen a Catalunya. Fantàstic. Molt bé, i les 3 seleccionades per avui. Vinga, ràpidament, són breus a més. L'Anna, mira, justament l'Anna, que la tenim per aquí. L'Anna Juanes, què ens diu? Ens diu,
Si tothom és català, ningú no ho és, i ser català no vol dir res. És així, És fantàstic, a més és una mica rodolí, no? Si tothom és català, ningú no ho és, i ser català no vol dir res. És que per posar-la en una auca. L'auca de... Si no hi ha Posarem l'auca de l'autodeterminació. Intentava si imitar la qualsevol cosa pot ser Gallifantes català, amb estil, La Gallifantes, al perfil de Twitter. Intentava imitar-la en el seu estil, perquè m'agrada. Doncs l'heu superada ja, m'escreix amb aquesta piulada. és que és veritat, si qualsevol cosa és català, doncs, si no hi ha uns trets culturals concrets que et fan dir ets català o no ets català, aleshores qualsevol cosa és català i ser català no és res. Qualsevol persona del món és catalana i arribarà un punt que potser els pingüins també ho seran, clar. No ho sé. Vull dir, és meravellosa la piulada, perquè és que a més és veritat, a part de tenir aquesta musicalitat i tenir ser un rodolí, i tenir aquesta cosa que la fa com gairebé un vers. Molt bé, anem amb en Manel, que és en Point Luck One. Diu, el cens propi és una gestió bàsica per establir l'estatus de qui i quan són la gent de la nació davant de propis i estranys. És a dir, nosaltres i els altres. Nacions, estats i institucions mundials que s'acrediten mútuament. Ara no existim a aquest nivell. Efectivament. Vull dir que és que un estat li cal un cens, perquè un cens vol dir un conjunt d'individus amb uns drets i unes obligacions davant de l'estat i vers els altres. Per tant, un estat sense cens no és res, absolutament res, no existeix. Per tant, si vols fer un estat, necessites un cens. I si vols fer un estat cultural, vol dir que tu garanteixis de quina cultura sigui i ho perquè respectes el dret d'autodeterminació, l'has de fer propi de la cultura que es vol independitzar, efectivament. I aquesta és la idea. El cens propi és una gestió bàsica per establir l'estatus de qui i quan són la gent de la nació davant dels propis i els estranys. És una forma de definir qui és. Sense cens no saps qui ets. És una entelèquia. Següent. Molt bé. I en tiet Pep ens escriu una piulada que ens agrada molt perquè és breu i concisa i això ens agrada molt. I diu, el conjunt dels habitants de Catalunya no és un poble. No, perquè seria molt... No cal fer... Però hi ha molta gent que ja té l'insult preparat, com una espècie de mecanisme de ratera. Però penseu d'una altra manera. A Catalunya es parlen 300 llengües diferents. Cap poble del planeta, cap cultura del món sap parlar 300 llengües diferents. Quin sentit tindria anar a comprar el pa amb 300 llengües diferents? Vull dir que no... És només per aquesta raó que us dic i es desmunta la farsa. Aquesta idea de que... Els catalans ens llevem i pensem, amb quina de les 300 llengües compraré el pa avui? Sí. De les que em van explicar els 300 avis que vaig tenir. És que no sé. No, és al·lucinant. Per tant, ells estan construint la idea de poble basant en un conjunt d'individus que paguen impostos en una administració concreta. Vull dir, no té realitat històrica, diguem-ne, no? La intenten forçar, com sempre en la política, que es mira de forçar coses fora de la definició acadèmica a veure què en surt. I ara en la nostra política, que és una política fluida, diguem-ne, que no es basa en res, tot és sentiment, és la política del sentiment. Jo si em sento alguna cosa ja tinc drets, diu Vigila, diu les coses s'han de poder certificar perquè pots incórrer amb una inseguretat jurídica si tu no defineixes les coses. De fet, les lleis sempre tenen preàmbuls de definicions. Quan parlem d'això serà això. Ja després ja no en parlarem amb la definició, sinó amb el concepte. Però jo no puc deixar anar un concepte que sigui interpretable pel primer que passi, perquè doncs no tinc res. Una llei que no defineix coses no és res, perquè la pot interpretar qualsevol al seu gust. A voltes es legisla així perquè tothom pugui fer la seva, i això no és legislar. Doncs molt bé, el conjunt d'habitants de Catalunya no és un poble. Doncs no, tampoc segurament cap àmbit territorial administratiu concret del planeta. Correctament.
Molt bé, doncs aquestes són les piulades d'aquesta setmana. En acabat, suposo que l'equip del cens en recuperarà les piulades, les maquetarà i les piularà perquè les poguéssiu votar en el decurs de la setmana següent. Molt bé, doncs si trobeu important que els catalans ens censem, que la nostra nació cultural disposi d'un cens propi a partir del qual poder constituir un eventual estat nació cultural català, un estat de catalans per a catalans que puguin aprovar lleis per protegir els seus drets culturals, doncs sapigueu que podeu col·laborar amb aquest projecte. Hi ha 3 nivells de col·laboració o més, Simplement, si creieu que podeu aportar alguna cosa que nosaltres ara no preveiem o així, escriviu un correu a l'equip del cens i ja es posaran en contacte amb vosaltres i podeu dir exactament què hi podeu aportar i tothom, tot català hi pot col·laborar perquè entre tots podem aportar aquest projecte a bon fi. Hi ha una manera molt bàsica de fer-ho, que és a nivell d'organització familiar. Simplement cerqueu la paperassa. Els catalans per filiació, membres originaris d'aquesta cultura, cercant un mateix document, podeu censar fills, nets. Si teniu més d'un fill, doncs els censeu tots. És així de fàcil, simplement demostrant aquest vincle amb aquest avantpassat que va néixer al territori abans de les dates que diu el cens, en funció de si sou catalans del nord o del sud. Simplement demostrant el lligam que us vincula amb aquest avantpassat, ja podeu censar absolutament totes les generacions posteriors. Per tant, gairebé que és un o 2 documents el que necessiteu per censar molts membres de la vostra família. Vull dir, censar-se per filiació és això, i aquesta és una manera molt fàcil de col·laborar. Podeu fer això, o simplement, o a més de fer això, podeu a cada dinar familiar o així, doncs, expliqueu l'Evangeli. Vull dir, evangelitzeu la gent amb el cens. Vull dir, expliqueu la importància de censar per preservar la cultura. Vull dir, difoneu el projecte, porteu-ho a fora, perquè entre tots hem de fer difusió. No disposem de mitjans de comunicació, és un discurs que a TV3 no interessa, que no abraçarà cap partit perquè els partits volen guanyar eleccions autonòmiques espanyoles i, per tant, s'adapten a la demografia de la comunitat autònoma. Tant com diuen que a la nació cultural li cal això i després van a demanar els vots a segons quins barris o segons quins pobles. No comptem amb ningú, només comptem amb els membres d'aquest poble. Per tant, difoneu el projecte. Després hi ha l'establiment territorial. Ens caldran molts fedataris censors que estiguin disposats a dir, doncs mira, jo soc d'aquest poble, jo puc ser els dimarts, els dimecres i els divendres en el bar d'aquest poble de 4 a 8. Doncs molt bé, doncs ja sabem que allà hi haurà un punt censor on la gent podrà anar allà i fer-se censar aquells dies de la setmana i aquelles hores. Això és un nivell de compromís que no requereix gaire, simplement us explicarem com funciona l'aplicació, perquè la plataforma, perquè serà un censat presencial, justament per evitar errors i per evitar... Vull dir, realment és com l'administració d'un estat, això. Serà un censat presencial i, per tant, us formarem, fàcil, però us explicarem com funciona la plataforma. D'alguna manera. Com? És a dir, que quan es dona fe es fa d'una manera presencial. Exactament. Sí. I simplement us haurem d'explicar, els funcionaris dels estats també passen un dia una jornada de formació, no?, en què s'explica com funciona no sé quin programari o no, doncs el mateix, us explicarem com funciona la plataforma i llavors ja sabrem que allà hi ha una persona, un personal censor en aquell punt perquè la gent hi pugui anar. I això ens caldrà. Si algú té ganes de col·laborar amb això, també és una cosa que tampoc us compromet més enllà, no? Perquè ja sabeu quins dies i quines hores concretes doncs esteu dedicant-vos al projecte. I bé, divulgació també, si hi ha publicistes, si hi ha gent vinculada al món del dret, advocats, si hi ha gent que hi entengui d'informàtica, doncs bé, tot el que sigui crear materials per divulgació, doncs és feina que traieu a l'equip del cens i és tot el que pugueu aportar és bo. Per tant, poseu-vos en contacte, envieu un correu si creieu que teniu ganes de col·laborar i creieu que hi podeu aportar coses, o esteu cansats ja d'anar a enganxar cartells i de vendre samarretes de l'ANC, doncs aquí no vendreu samarretes ni enganxareu cartells només, aquí hi podreu fer molt més.
Molt bé, doncs simplement, no sé si vols afegir alguna cosa sobre això, R, si no anem tancant. Endavant, endavant. Molt bé, simplement recordar que el projecte Cens del Poble Català no està adscrit a cap partit polític ni ho estarà. És un projecte simplement per la creació del vostre, del nostre subjecte polític com a poble i esdevenir, per tant, un demos, un col·lectiu amb capacitat de prendre decisions. El Cens del Poble Català convida els catalans d'arreu consciència de la responsabilitat personal d'alliberar-nos nacionalment. Consulteu, si voleu més informació, a web censdelpoblecatalà.org i si teniu algun dubte doncs podeu posar-nos qüestions, ens podeu escriure al correu electrònic censdelpoblecatalà@protonmail.com. Som-hi, plans d'arreu, feu-vos censar, goseu, atreviu-vos a ser catalans, no tingueu por i no us cal el permís de ningú per existir. Gràcies per ser-hi una vegada més a tots els oients i els parlants. Gràcies a Isabel, Matadepera, Carolina, Anna Juanes per les aportacions, Neus, i ens retrobem la setmana vinent. Gràcies sinceres i que passeu molt bona nit. Bona nit. Bona nit a tothom. Moltes gràcies. A reveure.